Les autoritats sanitàries madrilenyes ampliaran les zones amb restriccions per frenar l'expansió del virus. En estos momentos estamos estudiando y analizando la situación actual con los datos de este nuevo informe para estudiar la ampliación de estas medidas a nuevas zonas básicas de salud. Pero ojo, en función de los perímetros y núcleos poblacionales. La decisión definitiva de esta cuestión la tendremos probablemente resuelta el viernes. Aquestes mesures entraran en vigor dilluns i seran la continuació de les restriccions de mobilitat que s'han posat en marxa a 37 àrees de salut i que afecten gairebé 860.000 madrilenys. La capital continua liderant el nombre de nous contagis a Espanya, amb 953 casos en les darreres 24 hores i 3.652 respecte de dilluns. S'estudien altres mesures que es podrien estendre a tota la comunitat, com ara reduir al 50% la cabuda dels restaurants, prohibir l'ús de les barres i escurçar horaris d'obertura. Lo que se pretende con todo lo que estamos haciendo y todo lo que está haciendo la ciudadanía, porque este esfuerzo es fundamentalmente de los ciudadanos, es evitar el confinamiento de la Comunidad de Madrid. Avui han començat les sancions a les persones afectades per restriccions de mobilitat que intenten entrar o sortir de la seva zona sense causa justificada. Les multes, que oscil·len entre els 600 i els 600.000 euros, no tindran vigència fins que la justícia no ratifiqui les restriccions.